recordem a Josep Benet Vidal, que es presenta Aquelles solituds d'on venien, Premi Festa d'Els de Poesia, que ha estat publicat per Edicions Bromera dins de la seva col·lecció de poesia. Josep Benet, benvingut. Moltes gràcies. Un recull de proses poètiques. Un recull de proses poètiques, que és normalment el recurs que jo em trobo més còmode a l'hora de fer poesia, sí. La forma t'angoixa, no t'agrada, no, perquè t'intimida? Jo he fet poesia en vers i tal, però em sent molt més complet i lliure si ho faig d'aquesta manera, no? Utilitzant el recurs de la prosa, que ja hem comentat abans que no tenia per què desestimar recursos com el ritme o altres qüestions que evidentment estan presents també i que fa servir, no? Inevitablement. Què trobem? Quines temàtiques trobem en este poemari? Este poemari en concret, Aquelles solituds d'on veníem, el que he intentat és fer una mena de plànol, no? Perquè la poesia es mou molt en el territori emocional. I a mi, en aquest concret, m'interessava molt fer unes fites concretes sobre allò que un va patint en els moments de... quan arriba el moment del desafecte, no? La pèrdua per desafecte o qualsevol tipus de pèrdua, no? I totes aquelles coses que vas sentint, experimentant o que vas trobant-te. Era una mena d'anar posant fites en aquest recorregut, que és el que el lector trobarà, no? A mi m'interessava molt, no sé, penso que com de la mateixa manera que la poesia o la música posa veu a les emocions, jo pretenia això, posar veu a aquest tipus d'emoció concreta, no? A la pèrdua. I agafar aquest tant, quasi com si fos un impressionisme. Correcte, sí, sí, sí. Són proses creades per a l'ocasió o replegues proses de diferents moments de... Hi ha de tot. Hi ha de tot. Hi ha de tot, perquè de fet, jo quan vaig escrivint, sempre vas escrivint pues, al moment, no? Allò que et suggereix o el que siga. Jo és que sempre sóc del pensar que els poetes som persones corrents, normals i corrents, no? Però que en un moment determinat la vida té aquests cantons esmolats en el que tu el talles i com a poeta què fas? Pues, una hemorràgia de paraules, no? Escrius. M'he trobat amb un gran escampall d'aquests moments diferents i he pogut reunir-los en aquest volum, no? Alguns sí que estan creats exclusivament per a donar-li un poc de tancar l'argument, per dir-ho així d'alguna manera, no? Però sí que ha sigut doncs, diversos moments al llarg del viure, no? com a home i com a poeta també. Un recull de proses poètiques on també té moltíssima importància la cita que introduïs. Correcte, sí, sí. Jo sóc una persona que llegeix moltíssim i quan estàs llegint inevitablement sempre el trobes en alguna cosa que dius ostres, aquesta referència me la quede perquè la necessito, no? Diu molt bé, apunta molt bé què és el que vull dir, no? O el que diré a partir d'ara, en aquest moment. Més a prop de la filosofia estàs, en aquest cas? Una cosa així, no tant, però jo penso que està més una qüestió més experimental que teòrica, no? Podríem dir-ne, sí. I les imatges? Les imatges, bueno, jo sóc un gran arreplegador d'imatges, a mi m'agrada omplir tot allò que escric d'imatges molt concretes. Pensen que facilita bastant la lectura el fet que una persona pugui veure què és el que estàs escrivint, no? I més quan estem en l'època de la imatge, que ja quasi és com una necessitat. El fet que tu puguis fer un apunt i el lector pugui situar-se en un context concret, en un ambient, en un paisatge determinat, penso que és interessant això. Enguany un poemari, l'any passat un recull de contes. Sí. Que està preparant ara Josep Maria Vidal? Jo no estic preparant res perquè resulta que el març vaig ser el 20è premi Maria Mercè Marçal de poesia, sí. Amb L'endemà de totes les fosques i que publicarà molt aviat Pàgines d'editors, crec que al setembre. Aleshores tinc que frenar un premi, una mica. Últimament l'estan guanyant els valencians. Veus? Sí, és que anem a crear un lobby allí en Catalunya. Anem a crear un lobby allí. Sí, sí. Pues bé, pues mentre esperem aquell poemari, es quedem en aquelles solituds d'on venien. Un plaer, com sempre, Josep Manel, per moltes gràcies, tu, i llarga vida a la poesia i llarga vida a aquest poemari. Molt bé. I enhorabona pel premi. Gràcies.